Nosaltres som l'Economat Social, som una cooperativa de treball. Ara mateix som tres socis de treball i al voltant de 150 famílies consumidores i col·laboradores del projecte. Hi ha una voluntat de marcar una diferència respecte a un comerç convencional. Vull dir, també volem mantenir el vincle, que hi hagi un vincle més estret amb el consumidor que pel que fa en una botiga normal i corrent. Nosaltres el que sí que intentem és, en tots els actes del barri on podem participar, intentem fer difusió del nostre model, i això implica fer difusió del consum responsable. A més, nosaltres, a l'incorporar altres criteris, que no només que sigui ecològic, sinó que el fet que sigui proximitat, intentem donar un impuls a l'economia local, als agricultors locals. I a més, també volem que vinguin de l'economia social i solidària, és a dir, que creïn ocupació de qualitat i economia arrelada al territori. El consumir productes amb tota aquesta sèrie de criteris és una passa molt important per ajudar en aquest canvi.